Però l'any 1936 arriba la terrible Guerra Civil Espanyola. L'aixecament militar contra el legítim govern de la República a Catalunya té encara una altra conseqüència gravíssima, la revolució social. La violència senyoreja els carrers de Barcelona i altres ciutats i pobles catalans. Després, l'exili, la pèrdua de les llibertats nacionals i la dictadura del neocatolicisme espanyol transformen profundament el nostre país, que es veu obligat a sobreviure entre la repressió, la por i la resistència.